Que allà ho està seguint David Melgarejo. David, bona tarda. El tribunal ha decidit ajornar la sessió perquè les defenses tinguin temps de fer les al·legacions per escrit i es reprendrà el 4 de desembre. Així és, Noemí. D'aquí 2 setmanes reprendrem aquesta vista davant d'aquest tribunal de la justícia belga, perquè avui el protagonista ha estat el fiscal que fa de portaveu, en certa manera, de la justícia belga i de les condicions en les quals s'haurien de fer aquesta extradició. I el que ha fet és dir que ell és partidari de que les euroordres, quan es demanen, s'apliquin, però que això s'ha de fer amb garanties i que per ara no les tindria totes. D'entrada, ha descartat que hi hagi un delicte de corrupció en el cas de la malversació, com demanava la Mela, i també rebaixa una mica el cas de la desobediència i de la prevaricació, que també s'havien apuntat com a possibles delictes quan es va demanar aquesta euroordre. Per tant, ara el que queda per ajustar amb el Codi Penal belga són els delictes de rebel·lió i de sedició, i per ara no es troba un equivalent que no vagi més enllà de la coalició de funcionaris. Un delicte, per cert, que a la justícia belga està penat amb molta menys presó del que la rebel·lió o la sedició estan penats a Espanya. Aquests són els arguments pels quals el fiscal demana temps perquè es pugui revisar ben bé quina seria aquesta manera d'ajustar els delictes a una banda i a l'altra, i també perquè les parts, en aquest cas perquè les defenses, tinguin el temps de fer les seves al·legacions en base a aquesta nova informació que avui aquest fiscal, com dèiem, ha portat damunt de la causa. Dèiem que avui s'esperava la declaració de les 5 persones investigades, però és que no ha donat ni temps que això passés, perquè a més només la iniciativa l'ha pres el fiscal i ningú més ha pogut parlar. Sí que hem pogut parlar després amb els advocats a la sortida, i ho hem fet especialment en Jaume Alonso Cuevillas, l'únic representant 100% català dels que hi havia en aquesta sala de vistes, i ell ens ha explicat en certa manera què és tot això que ha de passar les properes setmanes, com s'han d'ajustar aquests delictes de rebel·lió i sedició de la justícia espanyola al de coalició de funcionaris que diu la justícia belga. Abans d'escoltar-los, fem un apunt. D'aquí mitja hora, a 2:45, hi ha prevista una compareixença del fiscal per donar més detalls de com ha anat aquesta vista. S'ajorna la vista fins al 4 de desembre, perquè ha començat prenent la paraula el Ministeri Fiscal, recordant que la regla general és la concessió entre països de la Unió Europea de les ordres d'extradició, que la denegació és l'excepció. Descarta, però, el fiscal que pugui haver-hi corrupció. En el cas de que hi hagués corrupció, llavors l'entrega seria automàtica perquè forma part d'una llista de delictes que preveu la directiva europea. En el cas de que no hi hagi i al no haver-hi corrupció no hi ha cap dels delictes de la llista, llavors el que s'ha de fer és examinar si els fets que diu, que relata, que descriu l'ordre europea d'entrega poden encaixar amb algun tipus penal del Codi Penal belga. I llavors, per discutir això, ens han donat un termini a la defensa perquè puguem fer al·legacions i ens donaran a citar el dia 4 de desembre per tenir la vista. Hores abans que Puigdemont i els consellers cessats declaressin davant del jutge, Mariano Rajoy i el primer ministre belga, Charles Michel, s'han trobat a la cimera social de líders europeus a Göteborg. Ens ho explica Oriol Serra, des de Suècia.